Cada cop és més clar que les diferències entre els genomes de diferents persones són moltes i de molts tipus. Aquestes diferències genòmiques expliquen bona part de les variacions físiques entre individus: l'alçada, el color dels ulls, el grup sanguini... Però què passa amb característiques menys evidents, com la presa de decisions en un context social? Hi ha diferències innates en les nostres tendències al risc o en la manera en què ens relacionem amb els altres? A diferència del que s'ha defensat durant molt de temps, s'ha revelat que les decisions socioeconòmiques no només depenen de l'ambient, sinó també del genoma. L'Arcadi Navarro és director del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut de la Universitat Pompeu Fabra. Lidera el grup de genòmica evolutiva de l'Institut de Biologia Evolutiva, que estudia la diversitat deguda al genoma, tant pel que fa a característiques físiques com a les opinions personals. En general, n'hi ha una, i després en aquesta hi conflueixen molts problemes diferents. La línia d'investigació és entendre la diversitat de la vida a la Terra, i específicament la diversitat del genoma. I, és clar, entendre la diversitat implica entendre quines són les forces que li donen forma a aquesta diversitat. Per regla general, forces evolutives. Vale, soy un estudiante de doctorado de segundo año y trabajo en tratar, lo que estamos haciendo es tratar de demostrar una teoría que se formuló a finales de los años 50 sobre por qué, tratar de dar una explicación sobre por qué nos ponemos tan enfermos cuando nos hacemos viejos, ¿no? Entonces lo que tratamos de demostrar es ver si las mismas mutaciones que están asociadas a enfermedades de gente mayor, tipo la diabetes tipo 2, riesgos del corazón, se han mantenido en la población porque cuando eres joven, cuando tienes aún posibilidades de reproducirse, cuando tu fitness es elevada, te han protegido y te han dado algún tipo de ventaja, ¿no? Entonces, bueno, como la naturaleza es un ente tan exigente, tan egoísta, pues que no le importa si tú tienes, no le importa el hecho de que te enfermes cuando eres viejo, cuando ya no sirves, entre comillas, si antes has tenido un beneficio. Y bueno, esto es lo que tratamos de demostrar a nivel de todo el genoma, ¿no? Hasta qué punto se ve este tipo de cosas. So basically what we do is search virus. We are a subgroup of the whole group and we specialize on virus. What we do is searching for the genome of the virus within the genome of the human, because it's hide there and it can have the effect that it has. So what we do is search for that and then study the genome itself to understand the evolution and how the virus is shaped on the difference that you have in geography all over the world and stuff like that, in order to understand the implication that the virus can have, and finally, lastly at least, to get to disease association and study what the virus has to see with some disease. Doncs jo sóc un dels membres més joves del grup. Ara just acabo d'acabar un màster en bioinformàtica per les ciències de la salut a la UPF i just l'acabo d'acabar i començaré la tesi doctoral en aquest grup. Intentem buscar senyals de diferents tipus de selecció natural en regions duplicades del genoma. Unes regions que es diuen segmental duplications, que són unes regions duplicades molt llargues dins el genoma dels animals. I busquem selecció per intentar descriure alguns dels esdeveniments que han passat a l'evolució d'aquests animals. My basic research is basically I've been working on the genome-wide association analysis of the Epstein-Barr virus. So basically we have taken the samples from the 1000 Genome Project, so we are just analyzing whether the presence of the higher viral load of the Epstein-Barr virus, whether is it related to any diseases, like whether it's related to the cancer or whether it is related to the schizophrenia or some other diseases. So basically I am working on the genome analysis of Epstein-Barr virus. El meu paper en el grup de recerca consisteix bàsicament en mantenir en marxa i en mantenir funcionant els servidors de càlcul que té aquí la universitat i el grup de recerca. Ara mateix la mida del genoma d'un humà és de l'ordre entre 3 i 30 gigabytes de dades pures, depenent del format amb el que treballin els usuaris o amb el format amb el que s'hagin obtingut aquestes dades.
I per fer la majoria d'anàlisis que es fan aquí comparativament entre persones de diverses ètnies, de diverses parts del món i tal, fàcilment hi ha anàlisis que fan servir 1.000 persones o més. Llavors comences a multiplicar i surten dades realment grans que necessitem tenir sistemes d'emmagatzematge de disc especialment dissenyats per donar a cabo de totes aquestes dades i poder-les servir a la vegada, perquè no només és emmagatzemar-les, sinó que s'ha de treballar amb totes aquestes dades a la vegada. I es necessita... No, això no ho pots fer, tot i que ho podries fer amb el teu ordinador, podries fer un de sol, però no pots treballar amb les 1.000 persones a la vegada tots els càlculs que necessites fer. Són moltes hores de càlcul. Al cap i a la fi, els servidors que tenim aquí no són gaire diferents del teu ordinador, el que passa que són més grans, són més potents i són més connectats junts un al costat de l'altre. Llavors el que fem és multiplicar la capacitat de càlcul. Doncs hi ha com dos dies. El dia a dia de fer recerca, que és un dia a dia molt entretingut, en què cada dia et trobes una cosa nova, apassionant i un problema que potser resols i potser no. Després hi ha el dia a dia de la gestió i de l'administració, que és horrible. Jo prefereixo el primer. Treballem normalment en equip. En el meu cas estic en un projecte que només som dos, més l'Arcadi que ens supervisa, i llavors el meu dia a dia és amb aquest altre company, amb el Diego, doncs treballem pràcticament junts, discutim, etc. I llavors aquí al parc hi ha molts... Sempre estem fent que sí seminaris de no sé què, que sí coses... Sempre estem amunt i avall fent col·laboracions i coses així. Vull dir, coneixes a molta gent i no ho sé, és agradable. One of the nice things of this job is that you don't really have a daily routine, because it's always different depending on the project you're working on or the different approach that you're trying to do. And in my case, it's even less constant because we alternate with the work in the office or in the computer with lab work, so it's just random depending just on the project that we're doing. Yeah, basically it's if you consider the PhD routine, it's a bit monotonous. Basically I came in the lab around at like say 10 or 10:30, when then sometimes I discuss my problems with my guide or supervisor, say Arcadi Navarro. Then we sometimes decide whether I need to look at some research articles to find out the algorithm that is useful for the Epstein-Barr virus genome analysis, and I just start my work. And sometimes I just attend the conferences and seminar that is organized by our departments or some other groups members. This research center is basically works on the genome analysis of the various parasites. If we consider my work, most of the people, I don't think so they are aware that how deadly this virus is, because almost 95% of the world population is infected by these viruses, and once this virus enters your body, you cannot eradicate this virus, you cannot remove that virus from your body part with some medicines or some other technology. Once it enters your body, it remains there for your lifelong time. So whatever research we are doing to treat this particular virus, that would be helpful for the welfare of the society. Hem de generar el coneixement base perquè després algú pugui trobar alguna cosa d'aplicació clínica. Per exemple, aquestes regions duplicades del genoma tenen molta importància en la generació de nous gens, en el que nosaltres diem innovació gènica, i s'ha vist que estan implicades en moltes característiques dels animals i en malalties. Per tant, entendre l'evolució molecular d'aquestes regions és molt important per després poder entendre què està passant en aquestes malalties o per què aquest animal té aquesta característica i no una altra. When you study the evolution of an organism, you can't really say what is important or not, because whatever you study and whatever organism you're studying, you're getting deeper, you deepen the understanding that we have on evolution, so everything that you discover will at the end make part of the big picture that we need to understand even things that is just humans. La nostra feina, podríem dir, és molt important perquè cal entendre el món. I entendre el món és allò que ens ha fet humans.
Si ens diferencia alguna cosa de la resta d'espècies del planeta, no és si riem o no riem, si som solidaris, si no som solidaris, és que nosaltres entenem. A través de nosaltres l'univers s'entén a si mateix i és importantíssim que seguim fent això. Actua de moltes maneres, però la més clara, la impremta que deixa sobre un gen, una selecció natural, és el que nosaltres anomenem un selective sweep, que és quan hi ha selecció positiva. I imaginem que tenim una població d'individus, com una població d'animals, i de sobte apareix en un gen d'un individu una mutació beneficiosa, diguéssim, i aquell gen d'aquell individu adquireix una nova funció que li dona, una nova funció o una funció millorada, diguéssim, que li dona a aquell individu que porta aquella mutació més capacitat de deixar descendència o de sobreviure, no? I llavors, òbviament, amb el pas de forces generacions, aquell individu que portarà aquell gen deixarà més descendència que els del seu voltant. Per tant, creixerà el nombre d'individus que portaven el gen d'aquell individu. Per tant, al final, el que acabarem tenint és una població que tots els individus de la població tenen aquell mateix gen que tenia aquell individu. I com que hi ha una petita variació, normalment tu trobes una petita variació entre el mateix gen de tots els individus d'una població, però com que ara és aquell gen d'aquell individu que en poques generacions s'ha fet que tots els individus de la població portin el mateix gen que tenia aquell individu, el que veiem és una reducció de la variabilitat dins d'aquella regió a tota la població. Doncs crec que faig el que fa la gent normal, veure amics, escapar-me a algun lloc els caps de setmana, platja, excursions, esquí i no sé, crec que el que fa la gent normal. Ir a la piscina antes de venir a trabajar o de hacer algún deporte antes de empezar a trabajar porque sientes como que estás más receptivo, estás más atento, el nivel de concentración creo que aumenta y creo que es algo que deberíamos de probar. Bueno, y luego por la noche hago judo desde hace muchos años y me sirve aquí sí como válvula de escape a descargarme allí. Bueno, y también me gusta tocar la guitarra mucho y tenemos un grupillo con unos amigos precisamente de aquí del centro y vamos a tocar así de vez en cuando en algún sitio, hacemos cosas pequeñas y bueno, nos lo pasamos bien realmente. M'agrada molt fer bricolatge en general i jardineria. I m'agrada molt perquè, al contrari que la meva feina, que un es planteja objectius a molt llarg termini, a anys vista, que no sap si aconseguirà perquè està fent ciència i potser un s'equivoca, fer bricolatge, muntar un armari d'Ikea o plantar una planta, ho pots tenir fet en una tarda i acaba bé segur. Bé, l'armari d'Ikea moltes vegades no acaba bé, però la resta de coses sí. En realitat, la primera escena que recordo sóc jo demanant-li al meu pare que per què, si ens agradaven a casa les síndries, les pomes i els plàtans, per què no barrejàvem juntes una llavor de síndria, una de poma i una de plàtan, les matxacàvem i les plantàvem, perquè aleshores sortiria un arbre que donaria plàtans amb gust de síndria. I el meu pare em va dir que les coses no funcionaven així. Des d'aleshores estic intentant entendre com funcionen realment les coses i encara no ho hem aconseguit. I crec que no hi ha un moment en què digui jo em vull dedicar a la ciència, però crec que els meus pares tenen bastanta culpa perquè els dos són de formació científica. A casa sempre em van ensenyar això, a buscar el perquè de les coses, tenir curiositat i això després a les assignatures de l'escola i l'institut sempre em van agradar més les de ciència i crec que simplement m'encanta des de petita. Bueno, yo creo que la primera cosa así fue que siempre fui un apasionado de los acuarios, tenía todos cuantos peces que podía imaginar y me lo sabía todo de los peces, de los ambientes en los que vivían, de cómo se reproducían, cómo mantenerlos, todo. Y los documentales de tiburones siempre me han impactado, siempre ha sido un animal que me ha gustado y bueno, a partir de ahí, animalitos, empecé la biología y aquí estoy.
So I was born and grew in a very small village in Italy, lost in the countryside, so I passed most of my early age in the country. That is where I got so interested in nature and environment, and that is why I started my career for pointing more on ecology and ethology. When then I passed to genomics, when I started to understand that actually there lies the secret to understand. When we were little, my mother used to have flowers, and we were playing, mixing the pollen of the flowers and having flowers that had different pattern colors. So we thought, I was 3, 4, so I thought that was really cool and got me really interested. So I guess maybe that would be the first actual contact with science. Com podem estudiar? Aquesta és una pregunta complicadíssima que no es pot explicar en pocs segons, però jo diria l'estudi de l'evolució dels gens va començar fa dècades, quan de fet encara no se sabia què era un gen. És la genètica sense gens dels anys 30 i 40 del segle passat. I avui en dia seguim treballant-hi perquè tenim i estem millorant cada any tecnologies que ens permeten anar a seqüenciar fins al més petit detall de cada cèl·lula de cada persona. Tenim un ampli ventall de tècniques teòriques, computacionals, experimentals, i totes conflueixen en l'estudi dels gens. És fàcil. La meva trajectòria acadèmica comença a la Universitat Autònoma de Barcelona, on vaig començar la tesi. Després abandono el món de la ciència una temporada, me'n vaig a treballar a l'empresa privada, però m'enyoro i torno i faig la tesi, acabo la tesi que havia començat i havia abandonat, i després me'n vaig de postdoc a la Universitat d'Edimburg, on estic vora 4 anys, i després torno a Barcelona, a la Universitat Pompeu Fabra, on encara estic. So I started in Italy, I'm Italian, with a basic university in biology, and I got specialized with a master in evolution, even though I was more specialized in natural biology, so more ecology, ethology, studying animals and stuff like that. But I then started to do some project abroad. I went to Amsterdam first at Vrije University and in Sydney, where I worked for a year more or less. And I got more near evolution and genomics, so I started to get interested, and I ended up here working on genomics, pure genomics. Soy biólogo vegetal, hice la carrera estudiando plantas y bueno, empecé a trabajar en el laboratorio de pipetas y de laboratorio de wet lab, y luego pues por un cambio así del destino pues me metí en la bioinformática y aquí me quedo y espero quedarme mucho tiempo. Yeah, before coming to PRBB, I worked as a lecturer in Mumbai for almost 2 years. Then I saw the advertisement for the PhD position on the UPF websites. Then I just applied through the website, and then Arkady just interviewed me, and then after like 2 or 3 rounds of interviewing me, Arkady just selected me as a PhD student. Here you get the freedom to express your ideas, you get the platform for your creativity. So I think these are the much more for your expectations, so you can enjoy your life in the science. Els animo que si els agrada la ciència que endavant. O sigui, està difícil la cosa avui en dia, ja se sap, i més o menys de tots els amics que tinc, tant de la carrera com d'altres àmbits que són científics, van trobant el seu forat, ja sigui aquí o sigui fora. Però si t'agrada la ciència, endavant. Oh, i tant. Que se piensen que es un trabajo que esto es un trabajo muy vocacional y que requiere que realmente te apasione, ¿no? Porque si te apasiona es algo que no te va a defraudar y que, bueno, como dice la frase, búscate un trabajo que te guste y no tendrás que trabajar en tu vida. Ser científic potser és dur, molt dur, específicament en un país com el nostre, però és una manera d'aprendre a pensar clar, i pensar clar és molt important. No sabem fins a quin punt el nostre genoma determina com som. No ho sabem. I això és el que hem d'averiguar. Determinar potser és una paraula dura,
en alguns aspectes molt, en altres poc, i aquest és el misteri bàsic en què estem treballant i que trigarem anys a resoldre. Les noves generacions de científics, quan vinguin a l'acadèmia, hi seguiran treballant, segur. Yeah, I have a very good relationship with my supervisors and co-guides. It's like they are very friendly with me. Whenever I stuck at some points with regarding the genome analysis, they're like, okay, you should do this. You just refer this web page, or they just like assure me that okay, you can do the programming. They just help me out to solve that particular problems. A dins del grup hi ha també molt tipus de personal diferent, gent que té històries personals completament diferents, gent que ve de països amb cultures absolutament diverses que conflueixen i es complementen la mar de bé. És fantàstic trobar gent de diverses edats, de diverses aficions, de diverses aproximacions a la ciència. Oh, the relation is very good. It's actually, well, science, this is one of the good things of science on the other side, is that it's based on collaboration and on communication between people. Particularly in this institute, you have a lot of different groups together that tackle different aspects of evolution, different organisms, with different methodologies, which means that the speaking and having relation with people is fundamental for this job, which is one of the things that makes nice and bearable the job. Genomics diversity, it's a base in science, particularly when you study evolution, because what makes us different, or what makes a virus different than another, or a bacteria from another, is the little difference that they have in the genome. So it's fundamental to understand that, to understand how the organisms behave and why, and thus also for pathogenic organisms, why the illness arises, why the illness has such symptoms and so on, and obviously how to cure the illness. Clar, l'estudi de les malalties té molts components fisiològics, metabòlics, bioquímics, però n'hi ha un de bàsic, que és el component de la predicció. Predir si una persona té un alt o un baix risc d'una malaltia, o predir fins i tot com una persona reaccionarà davant d'un fàrmac concret, si li funcionarà o no li funcionarà un tractament. I per entendre això s'ha d'entendre la diversitat genètica de les persones. Creo que hay un salto muy grande entre lo que la sociedad concibe de ciencia o lo que los medios dan a entender de lo que es la ciencia y lo que es realmente, porque siempre te ponen el titular más amarillista, la cosa más, bueno, lo más impactante, ¿no? Y sin ver un poco qué hay detrás. Y la sociedad se cree un poco esas cosas y luego te las suelta así, y como ellos lo han leído en un medio de comunicación, es difícil discutir con ellos. Por eso creo que si una persona le interesa la ciencia y quiere informarse de verdad de esto, que se informe un poco más a fondo, no? Vull dir, la ciència està a tot arreu, està cada cop que anem al metge, cada cop que anem a la farmàcia, cada cop que mengem alguna cosa en el dia a dia, està a tot arreu. I entendre millor el que et passa al teu voltant, el que passa al teu cos, sempre et dona capacitat de prendre decisions, després de comprendre més què és el que has de fer, què no, què és el que et convé, què no, i això és important. En primer lloc, perquè, com hem dit abans, el que passa a la ciència és important, és rellevant, afecta la societat, dona forma a les tecnologies, a la nostra manera d'interaccionar en el món, pot salvar o enfonsar el planeta. I en segona instància la societat ha d'estar assabentada del que fem a la ciència, perquè la societat és qui ho paga. Som una gran empresa pública. Pels moments de dir, ostres, estic participant en la generació de coneixement, no? Hi ha una cosa que abans no se sabia i ara jo l'he vista una cosa molt petita, no? Perquè avança molt a poc, i ara jo he participat a que això se sàpiga o que se sap que és així, no d'aquesta altra manera, i sentir que estàs contribuint, estàs posant un granet de sorra en el coneixement del món, doncs està molt bé, a mi m'agrada molt. Science gives us like most of the rewards. Like at the personal level, we get like salary, which is like more than the
industry sometimes we get the more salary compared to the industry or some other academics, and PhD is like a very prestigious degree. I think you get some honors or regards and respects from the society as a scientist, so I think that is the big achievement as a PhD student you get. So that is the big rewards, I think. Ah, sí, cuando después de estar mucho tiempo peleando con algo que no te sale, con un resultado que no encuentras, con algo que realmente quieres porque sabes que puede existir y realmente un día a las 6 de la tarde estás ahí que no sabes qué hacer y ¡pam!, aparece y dices, ostras, y te vas a casa. Esos son los días en los que yo me comería el mundo, ¿no? Quieres como decirle a todo el mundo que has conseguido eso y gritarlo en el metro de camino a casa, ¿no? Jo em considero una persona molt curiosa i l'estar aquí satisfà això. Hi ha molta... O sigui, contínuament estan fent coses noves. Si no és un projecte de recerca, estan fent un altre, i un altre, un altre. Sempre hi ha coses noves que investigar, sempre hi ha preguntes que respondre. I el fet d'aparèixer, d'estar aquí ficat en aquestes coses, entres en contacte amb les coses, sempre coneixes coses, descobreixes coses noves. Is the freedom to have an infinite way to approach a problem and putting yourself there and try to understand which one is the best, or just mix and create your own or adapt another, and it just makes the job so not repetitive and never boring for that. But on the other side, you have a lot of traveling is involved in science, and as I was saying before, knowing people. Since communication is a base of science, you constantly meet new people, mostly people that are of international origin, so you really have a melting pot of people around you. Saber que hi ha alguna cosa que ningú sap, que no s'ha resolt mai, que no és com un crucigrama que algú te l'ha preparat, sinó que és un misteri autèntic, un misteri de veritat, i treballar-hi i potser resoldre'l és fantàstic. La segona cosa molt satisfactòria que m'ha sorprès és que m'encanta ajudar a gent jove a integrar-se en aquest món, a començar a usar les eines del pensament per esdevenir científics. M'encanta. La major part de coses que es poden saber no les sabem, però gairebé tot el que se'ns acut, qualsevol qüestió que tinguem, sigui sobre genètica, o sobre moral, o sobre arquitectura, o sobre història de les religions, gairebé qualsevol pregunta que ens fem es pot abordar amb el mètode científic. El mètode científic és l'eina principal que tenim per entendre el món en el que estem.